movement. Bueno, què tal? Doncs mira, una de les coses que em feia gràcia comentar avui és a l'hora de plantejar-te comprar una moto, ficar quin límit et poses, no? Perquè, hòstia, sembla avui en dia que el preu de segons quins models de motos està completament desorbitat i jo per mi a vegades em dóna la sensació que les regalen perquè tu quan surts en moto veus moltes motos que passen de 20.000 euros i tots sabem de quins models estem parlant. Clar, a l'hora de fer una inversió d'aquest tipus és molt important analitzar què faràs amb la moto, quin tipus de conducció tindràs, això és evident, no? Si faràs més off o faràs més road, però sobretot quants cops l'any la trauràs, si la utilitzaràs a diari o només serà una moto de caps de setmana i cal valorar bé quin és el pressupost que et pots gastar. Jo, per exemple, jo us ficaré la meva opinió i el que penso, val? Del tema. Jo me poso un llindar i, a més, l'any que ve és una de les operacions que vull fer, vull canviar la moto, vull quedar-me amb la moto que tinc, però vull comprar-me una moto nova. I jo me poso un llindar que crec que és lògic, que és de 15.000 euros. Sempre pots anar a 1.000 euros o 1.000 euros avall, però vaig a buscar una moto que estigui allà que dius, hòstia, 15.000 euros. I 15.000 euros són molts calés per una moto, no ens enganyem. Ja no parlem de motos de 20, 22, 23, 24, etc. I per aquests 15.000 euros, doncs, trobes al mercat opcions que estan molt bé. Val? Jo, per exemple, quines opcions són les que estic posant a sobre la taula? Mira, jo ara m'estic plantejant si canviar per una Sport Touring, com la que tinc. Jo tinc una Suzuki, una GSX 1400, que és una Naked, una Muscle Naked, que és el 2006. Està impecable, la podria posar al concessionari un altre cop i fer repassar per nova, però, bueno, per temes físics estic buscant una moto que sigui una mica la posició més ergonòmica i no m'acabo de decidir de fer el pas, el trail, perquè jo pràcticament no faré off, val? Faré carretera. Aleshores, l'Sport Touring és un segment que, tot i estar oblidat, a mi encara em tira molt. I estem parlant, per exemple, tinc 2 motos al cap d'aquest segment perquè tampoc no és que hi hagi molta oferta. El sector de la moto s'ha tirat molt més pel trail. Però estem parlant de la Suzuki Ninja 1000, que el model 24 surt ara a l'octubre, o la Suzuki GSX 1000 GT, doncs que també treuen model nou, crec, aquest any. Ja anirem informant al canal. Esclar, estem parlant de 2 motos que més o menys són d'iguals característiques, que venen full equipades, i estem parlant de 2 maquinasses impressionants i estan al voltant de 15-16.000 euros. Això depenent de quan la compres, doncs si el concessionari té una oferta, estem parlant de motos que ja venen amb les maletes, en fi, amb tot l'equipament. 2 opcions a tindre en compte. Pels que voleu estar en el sector del trail, doncs a dintre d'aquest baremo de preus també teniu opcions molt interessants. Els que fareu una conducció més mixta teniu una opció clara, que és la Teneré. Per mi és la moto que dona més polivalència, sempre i quan doncs, l'utilitzeu mixta. Si només heu de fer asfalt, jo la posaria en dubte. Aquí diu la Teneré, doncs estem parlant també sobre aquest preu. Crec que hi ha la KTM, la 890 està sobre aquest preu, però bueno, llavors per mi hi ha 2 opcions, són un altre estil de moto, però claríssimes, que teniu al voltant dels 15.000 euros. Un és la Guzzi, la V8TT, que és preciosa, és una moto exclusiva, diferent. Per mi, pels que valorem el disseny, té un plus de disseny perquè et dona
és diferent de les altres motos i, a més, una màquina molt fiable i tot. Potser l'única cosa que tindria que dir és que potser, i ho fico molt entre cometes, perquè depèn molt del tipus de conducció i del tipus d'ús que li donem, un palet justa de motor si la teva idea és fer grans viatges carregat i potser en parella. Però no deixa de ser una màquina impressionant, increïble. I l'altra, que és l'opció que jo en aquest moment més poso sobre la taula si al final no em decanto per un Sport Touring, que és una moto, com us ho diria jo, un ferro. Un ferro, si la vols per tota la vida, és un ferro. A més, jo tinc experiència amb la marca, que és la Suzuki, la V-Strom 1050. Una moto que està sobre els 15.000 euros i que no te l'acabes. No te l'acabes. Al final dius, hòstia, diferències entre pugui ser una BMW i una Ducati. Bueno, home, evidentment estem parlant de dues màquines que són una passada, però no ens enganyem. El 90% de la gent que es compra aquestes màquines no les exprimeix ni el 30% de les seves capacitats, ni necessitarien tota l'electrònica que porten. Escolta, d'anar amb moto s'hi ha anat tota la vida i sense tanta electrònica. Està bé que hi sigui, sempre i quan l'emmarquem dintre d'un marc de preus raonable. És el meu parer. Val, insisteixo, escolta, jo sé que hi ha avui en dia moltes fórmules de finançament que dones una entrada, durant 3 anys pagues una quota, al final queda un valor residual i per això es veuen tantes motos d'aquests preus i al final, al cap de 3 anys, són de gent que les deixa bé caigui perquè tinc el set. És el que de fer vídeos caseros, que puc veure quan m'arrotin dels collons. Però bueno, jo el meu plantejament és aquest. I el vídeo l'he fet una mica per exposar quin és el meu punt de vista, el que trobo lògic. Jo, per mi, 15.000 euros per una moto és el llindar màxim. Dintre d'aquest preu hi ha molt bones opcions i potser no cal només fixar-se amb les motos tope de gamma, que també està molt bé que hi siguin, evidentment, res a dir, i no dic que siguin dolentes ni res, però sí que hi ha un ampli espectre de gent que no hi arribem i que tenim altres opcions boníssimes per satisfer les nostres necessitats. I aquí també podríem entrar en motos de cilindrades més petites, pels que no vulgueu cilindrades tan grans, doncs tindríem la Honda 500, a més per tot el tema de tots els que teniu el carnet A2 teniu moltes bones opcions de marques que han entrat, que ofereixen motos de molt bona qualitat a molt bon preu, ja sigui Vogue, sigui Benelli o aquestes motos que estan bé, amb la qual no us atabaleu, no cal anar aquí per una moto a buscar motos tan i tan cares i no passa res, perquè també llegeixo molts afors i en molts jocs d'internet que, hòstia, si no tens una BMW o no tens una Ducati, no passa res. Disfrutar de la moto que tingueu a fondo, no cal anar afogat, és una afició que cal gaudir-la i cal anar còmode, cal anar tranquil. Més val tenir una moto d'un preu més mesurat i un casc més bo, que també n'hi ha que van amb motos molt cares i en cascos molt dolents, i un bon equipament i gaudir. I gaudir, ja està. La meva opinió. I així ho manifesto, 15.000 euros, i aquí per mi seria la nota de tall d'una moto. I opcions n'hi ha moltes. I el que farem properament, us faré uns vídeos de prova d'aquests models que us dic. I també m'agradaria que deixéssiu la vostra opinió i que, si us agrada donar suport al contingut en català, sisplau, us demano que feu un m'agrada, campaneta i us subscriveu al canal i anirem parlant de cosetes i deixeu els vostres comentaris també del que penseu del tema aquest de les motos i també dels models que us agraden i dels models que us agradaria que provéssim aquí al canal. Us faré cas, us contestaré, ens ho mirarem i ho debatrem. Doncs no em queda res més que dir-vos de salut i quilòmetres.